Això que acabeu de veure és un exemple de MusiEscola. I us preguntareu, què és això? Doncs és un projecte col·laboratiu que naix de la iniciativa d'un grup de mestres de l'educació primària. Aquest consisteix en unes jornades anuals organitzades per docents, que tracten de reunir diferents escoles a través de la música i que finalitzen cada any amb una convivència musical on tots i totes comparteixen escenari i música. En aquestes es treballa en equip i fins i tot fan samarretes comunes que identifica els participants com a part d'un mateix grup. Tot això mitjançant el cant, la pràctica instrumental, la dansa, l'expressió corporal en grup, la improvisació, la creativitat i l'art en general. Què busquen? Aquesta iniciativa té la finalitat de ressaltar la importància de l'educació musical per despertar i desenvolupar les facultats humanes i aconseguir així una educació integral. Es vol donar a conèixer tot el que es pot aconseguir amb l'alumnat de qualsevol cultura, condició social o nivell acadèmic mitjançant la música, portant l'art al carrer mitjançant alternatives musicals diverses. A les nostres trobades ho passem superbé, perquè fem moltíssimes activitats. Mascletades amb objectes, construcció d'instruments, instrumentacions i creacions diverses, cercaviles, jazz dance, balls acrobàtics, macrobatucades... És molt més que diverses trobades musicals i artístiques, ja que aquestes promocionen activitats que afavoreixen la convivència, mitjançant l'intercanvi d'experiències. Així com contribueix a la integració grupal, adquirint habilitats interpersonals, i té present en tot moment garantir la participació de tothom, mitjançant un aprenentatge inclusiu que s'adapti a les necessitats de cadascú. A més, es treballa el desenvolupament de les emocions i dels valors, mitjançant la música, contribuint fonamentalment al desenvolupament de la seva sensibilitat. Finalment, s'aconsegueix que l'alumnat conega i valore diferents manifestacions artístiques del patrimoni cultural valencià, col·laborant en la conservació i renovació de les formes d'expressió vocal. MusiEscola creix any rere any, incorporant noves localitats i nous centres educatius, convertint-se en un projecte en contínua evolució i creixement, i sobretot amb nous reptes. És per això que ja s'han fet 8 edicions, des del 2015, en el qual va ser la primera edició, fins al 2022, que és l'octava edició, amb temes molt diversos, com la música i les emocions, un munt de músiques i valors, eco-rock, arrels de diversitat, la Mediterrània en clau de dona... Ara vos parlarem d'una d'aquestes edicions, la del 2019, anomenada la Mediterrània en clau de dona, en la que van participar més de 40 escoles, 1.600 alumnes i 150 mestres de diferents comarques valencianes. A més de les activitats que ja hem mencionat, en aquesta edició cal destacar les escenes musicals dirigides per Pau Ballester, així com també el musical Dones de la Mediterrània, un espectacle que va comptar amb la música en directe de l'orquestra La Pata. I seguint amb la música en directe, la trobada va comptar amb la participació de l'artista Tessa, amb la qual els xiquets i les xiquetes van cantar un rap que havien escrit col·laborativament a l'escola. Cal també destacar la participació de diferents associacions que treballen per la integració de persones amb diversitat funcional, com Creu Roja o Integra Vallvidre. I finalment, l'edició va tenir una cloenda d'allò més festiva amb l'actuació sorpresa dels cantants del grup La Fúmiga, que va cantar el seu famós senzill Mediterrània. Què vos pareix? Participem?